Soc l'Anna Prat i soc infermera de la Fundació Altaia des del 2016, quan vaig acabar el grau d'infermeria. La majoria de les pràctiques les vaig poder realitzar aquí a l'hospital i des del primer moment vaig saber que era aquí on volia treballar com a infermera. Des del meu inici, aquí a l'hospital, he tingut l'oportunitat de poder explorar diferents àmbits assistencials, tot treballant tant a les unitats d'hospitalització com a hospital de dia i a consultes externes. Això em va ajudar a millorar els meus coneixements i a tenir una visió més global del que és la infermeria. Ara fa 2 anys vaig poder endinsar-me al món de la gestió fent de coordinadora d'infermeria del torn de tarda, realitzant les tasques de gestió de pacients i coordinació d'equips. Actualment estic treballant com a cap d'unitat d'infermeria de medicina interna, pneumologia i digestiu. Com a cap coordino la unitat d'hospitalització on s'hi ubiquen els pacients d'aquestes 3 especialitats i també a nivell ambulatori l'hospital de dia mèdic, el servei d'endoscòpies i les consultes externes de pneumologia. La meva tasca és coordinar els equips d'infermeria que treballen en aquests serveis, vetllar per la seguretat dels pacients i per la qualitat assistencial, i també garantir un bon clima de treball a tots els professionals. A més, vetllo per la coordinació amb els caps de servei amb l'objectiu de garantir al pacient una atenció multidisciplinar per millorar la seva continuïtat assistencial. El que més m'agrada de la meva feina és el tracte proper que puc tenir amb la resta de companys i també l'autonomia que tinc a l'hora de treballar. Tinc la sort de poder compartir el meu dia a dia laboral amb professionals compromesos i amb moltes ganes de millorar, els quals fan que treballar en equip sigui molt fàcil. A més, aquest lloc de treball em proporciona un gran aprenentatge, tant a nivell professional com també personal. Aquí a Altaia hi he trobat l'oportunitat de créixer com a professional i com a persona. En tot moment m'he sentit acompanyada per la resta de professionals i m'han ajudat a poder-me formar per millorar els meus coneixements amb l'objectiu de desenvolupar-me i sentir-me reconeguda per la institució.